és que la tècnica treballi perquè les veus i els instruments es formin. Si no, els musicals, sobretot en aquest país, costa que siguin de qualitat. Aleshores, jo he intentat exigir això i crec que ja hi haurà un bon resultat. Aleshores, res, això. Agrairíem que no s'aplaudís entre mig, és a dir, per tenir-vos-a, els avis, els iaies, us aguanteu, fins al final. Ni un aplaudiment, per molta emoció que sentiu, en algun moment, aguanteu-vos-a, que és guapíssim, aguantar l'emoció. Però veus que encara és més guai. Quan la veus. D'acord? Moltíssimes gràcies i comencem. Oh.
doncs l'Alejandra ens amenitza mentre ve l'equip de l'escola, que resulta que l'equip de l'escola és molt més senzill que aquest, eh? Però com ja vam assajar divendres passat i va sonar bé, doncs anem a buscar aquell. Res. Són 5 minuts que el Joan ha anat, ja sabeu, com el Superman, a buscar-ho. Vinga, de canto. No tinc res preparat en concert.
Això és esmorzar amb diamants. Hi haurà un autògraf de Audrey Hepburn. Ah, què t'ha dit la tia, d'acord? Hi ha una persona famosa, Florida Falcà. A veure què hi ha. Ostres, sí, Moon River és un clàssic. El professor d'ètica ens el va fer passar com 30 vegades. Com dormia tothom. Bé, jo no vaig dormir gaire, una mica potser. Ara que sí que la gent fa la gràcia aquesta. Thank you.
Thank you.
això hem fet puntades, ja ho repeteixo. Jo sempre em dirigeixo, jo no dirigeixo mai. Oral sí, però vocalment sempre dirigeixo i fort, però teatralment m'agrada molt que em dirigeixin. Per això sóc intèrpret, no sóc direcció. Però bueno, hem fet això, perquè això és un repte molt important per ells. Han canviat de xip, hem canviat del YouTube, de la Shakira i de la Mandanguilla i de Torre, que està molt bé, però hem aprofitat l'instrument, l'hem estirat, el musical demana estirar veu amunt, estirar avall. Tots han vocalitzat fantàsticament bé, tots, majoria de noies, m'arriben al do a dalt, que és un treball que a vegades soprano, estem molt boges, i ells ho estan fent amb aquella naturalitat. Aquesta és la meva línia, i la línia que la Montse vol portar a l'escola. Aleshores és això, llavors ho hem disfressat una miqueta. Però esperem que, malgrat que hi ha hagut tot aquest merder, gràcies per la paciència, gràcies a les meves pepes, que dic jo, que estava aquí, a la web de l'Escola d'Orquestra.
a l'Ajuntament.